Amics, veïns, compatriotes, tots aquells que hem après a parlar i, per tant, a pensar en català, hem tingut, des de l'inici de la nostra vida, la necessitat d'emprar conjuntament alguna altra de les llengües dominants que ens envolten i ens penetren en diferents estats en què es parla. Hem anat resistint amb persistència i, en alguns casos, amb velocitat en l'ús i la difusió del català, sempre en unes condicions enormement desavantatjoses davant dels idiomes dominants que s'han anat expandint en nom de la llibertat. És per això que quan algú alça la veu per protestar i denunciar la situació del sometiment en què es troba el català, no falten mai les veus dels abusadors que ens titllen a sobre de voler imposar la nostra llengua tants cops silenciada. Els dominadors exposen la diferència de dominants i en un exercici de cinisme intolerable ens volen fer sentir culpables de no deixar-los expressar lliurement. Davant d'aquests casos que es repeteixen i alguna altra vegada en el nostre dia, al supermercat, al pàrquing, al restaurant, on les persones d'altres països han vingut a la nostra terra i no han sabut comprendre que aquí cal respectar el català, amb una gran part de les forces de seguretat, fins i tot les nostres, al món dels tribunals i la justícia, als mitjans de comunicació públics i els privats, a la difusió de sèries i pel·lícules per plataformes digitals i un incapable etcètera de situacions indesitjables. Faig una crida per rebel·lar-nos amb dignitat i energia per la defensa dels nostres objectes lingüístics. Massa vegades abaixem el cap i canviem de llengua o, simplement, no gosem utilitzar el català en un context que pensem que no seria ben acollit. Hem de fer-ho sempre i a tot arreu i en tota circumstància sense deixar-nos atemorir per la força en què estan acostumats a guanyar sempre per la força. Sempre en una acció valenta, constant i desacomplexada de defensa del català i en denúncia explícita de totes les agressions que pateix. No estarem en condicions de deixar els nostres fills i els nostres nets usant unes paraules que ens van llegar els pares i els avis amb la recomanació de defensar-les, protegir-les i denunciar tots i cada un dels abusos que li fan impotentment. Tenint, doncs, una greu responsabilitat històrica, només així podem salvar el català, ja que en el fons no es tracta de res més que una qüestió de respecte i dignitat. Això és el primer que hem de tenir en cap, al cor i a la boca. Respecte per a nosaltres mateixos. Moltes gràcies, visca el Correllengua.